Tota la comunitat educativa pastoral de Salesians Mataró, alumnat, famílies, personal docent i personal d'administració i servei, us volem fer arribar, amb tota la nostra estima, un missatge ple d'optimisme i d'esperança. En aquesta postal he volgut plasmar el Nadal junt amb la solidaritat. He volgut representar el lema de l'escola, Som futur, ja que entre tots podem fer un món millor. També la solidaritat cap als afectats sobre València. El que ha passat, doncs volem aportar el nostre granet de sorra, ajudant-los una mica. I també he volgut il·lustrar els símbols de Nadal, com l'estrella, que guia els tres reis d'Orient, o els regals, el símbol de l'escola per recordar que tots som futur i tots som un. I l'escola amb aquesta postal us desitja un molt bon Nadal. Aquest Nadal ens unim en un batec compartit. Un batec d'esperança, d'alegria i de somnis que es dibuixen en els ulls dels més petits. Un batec que encén llum en el camí. El camí que construïm junts dia a dia. Amb cada gest, amb cada paraula, amb cada abraçada. És temps de mirar enrere i agrair. Temps de mirar endavant i somiar. Som la llavor d'un demà que es construeix amb l'esforç de tothom. Amb la mà que guia i el cor que educa. En les mans que es donen i es troben en comunitat. Aquestes festes, que la màgia del Nadal us acaroni el cor. Que l'any nou sigui un llibre ple de pàgines blanques. Esperança escrites amb somriures, reptes i il·lusions. Des de tota la nostra comunitat educativa i pastoral. Us desitgem un Nadal ple d'amor i un any nou ple d'esperança. Us desitgem que l'arribada del nen Jesús us renovi interiorment. I ens ajudi a créixer, no només personalment, sinó també col·lectivament, perquè som escola, perquè som família, perquè som futur.